Continuem en directe, Levante Televisió, el Tot és Festa. Acabem en estos moments l'entrevista en exclusiva amb Julio Tormo. Recordem la seva primera entrevista com a president de Nou Campanar per a un mitjà de comunicació que comentarem tot seguit amb els meus companys d'este plató i que passe ja seguit a presentar-los. José Manuel Acosta, buena nit. Buenas noches. Buenas noches, José. Buena nit, buenas noches, Javi Gisbert. Buenas noches. Y buenas noches también a Javi Tejero. Buenas noches. Buenas noches, Jaume. Vamos enseguida, si os parece bien, a valorar esa entrevista con Julio Torras, como decimos, la primera entrevista que ha dado a una televisión, aquí en el Tot és Festa, en Levante Televisión, pero antes vamos a hablarles de algo que también ha ocurrido por primera vez. Semana Cultural dels Amics de la Falla Espartero Mestre Plasència a Burjassot, una primera setmana cultural carregada, evidentment, de bones notícies, d'actes i d'activitats que fan el que a nosaltres més ens agrada, que les falles no paren en cap moment. Estiguerem els amics de Tot és Festa al casal d'Espartero, a Burjassot, i tinguerem l'oportunitat de descobrir moltes de les qüestions que s'estan esbrinant en esta, la seva primera setmana cultural. La Comissió de la Falla Espartero Mestre Plasència ha organitzat la seva primera setmana cultural. En ella s'aborden diversos temes relatius al món de la festa i molt especialment a aquells que afecten al monument. Ara sí que n'hi ha que estudiar molt bé els números perquè el perill de les falles ara este any són els números. En diners justos se pot fer una falla en Ingenio i Gràcia. Ara se va saber qui ama la festa, qui té passió per el món de les falles i recurtar, tenen que recurtar, però traure les idees, traure la imaginació que no està tot inventat, s'hi poden inventar moltíssimes coses més, actes durant tot l'any. Tant la crisi econòmica com els artistes fallers s'han convertit en els grans protagonistes d'una setmana on els jocs populars i les converses al taller han tingut també la seva destacada presència. Sí que crec en una microeconomia de campanya, en una economia fallera per a passar la crisi. Lo que n'hi ha que fer és moderar-se, moderació, i on te gastaves dos, gastar un. Si és que ho anem a fer tots en casa, no ho anem a fer en la falla. Yo creo que tampoco va a ser eso para toda la vida, eso va a ser un año o dos como molt, ¿no? O si hay que aguantar el tiro, baixar un poquet, mantiene el monumento, que si no Tejero se nos enfada. Yo también soy monumentalista, evidentemente. Yo también pienso que va a haber una bajada en el censo, va a haber una bajada también en una fuente de ingresos para las fallas muy importante, que es el de los falleros de honor. No olvidemos que los falleros de honor que tenemos cada una de las comisiones, pues quizás nos revierte bastante y los falleros de honor van a ser los primeros que van a dejar, no quizás de ser falleros de honor, pero de soltarlo, como lo han soltado hasta la fecha, ¿no? Dimarts passat, Jaume Bronchut, com a director del Tot és Festa, moderà una tertúlia entre fallers en el casal per a parlar de la festa fallera. Manuel Andrés Zarapico, Pere Inat, Boro Peiró, Javi Tejero i Rafa Comín s'encarregaren d'esbrinar tots els detalls que marcaran les falles de 2009. Doncs des d'ací la nostra enhorabona als amics de la Comissió de la Falla Espartero Mestre Plasència de Burjassot. Continua encara ara la seva fantàstica setmana cultural i des d'ací, evidentment, donar suport a aquest tipus d'iniciatives.